tiendas dedican el 80% del esfuerzo al 20%, o sea, al 80% de las personas. Cuando yo en una conferencia oí aquí que de los 93.000 millones que se defraudan, lo hace, o sea, solamente aplica un 20% del trabajo a esa defraude. Eso com se pot fer? Bé, veu ser construït de preguntar a l'organització d'Hisenda perquè ho fan així, però ja comprenc que els inspectors massa fàcil no ho tenen. I explicaré un cas individual que no he fet fa molts anys, però no he fet. Jo tenia un amic, això el tinc, inspector d'Hisenda. Una vegada va començar a fer una inspecció en profunditat a una empresa que estafava tant com podia. I va comunicar als seus amics aquesta empresa enganya. Li posaré una sanció corresponent, encara estan molt passets. Algun company seu li va dir en compte que aquesta empresa té bones influències i a veure què no passa. Però l'home, que era jove i justiciero, va dir que aquesta empresa li posa la multa, només faltaria. Un dia arriba a Hisenda i diu, bueno, ja acaba l'inspecció, demà els vaig a visitar i li posa una multa, que en aquell moment, per total de fa 30 anys, era molt gran, li posa una multa de 300 milions de pessetes. Molt bé. Aquella mateixa tarda va rebre una notificació dels seus jefes d'Hisenda dient que l'acabaven de convertir en bibliotecario mayor del Ministeri d'Hacienda. Que estigués al bibliotecari i que no impidés més en inspeccions. Això fa 30 anys, no sé si ara segueix igual o no, però reconec que de vegades els inspectors és difícil tirar endavant aquestes coses. ¿Vostè què recomana a la gent normal, sense anar-nos ja a estadístiques ni coses més lineares? Què poden fer en el dia a dia, a part de creure totalment en el sentiment de cooperació i solidaritat? Què poden fer, a banda també de lo que significa anar a votar? Què poden fer per anar canviant en les nostres actituds del dia a dia i fer coses que siguin possibles que vagi el canvi endavant? Bé, és una pregunta molt complexa, però jo penso que n'hi ha diverses. Primer, intentar tenir informació del que passa. El que és evident és que aquesta societat està malalta. I amb un malalt, si no saps ben bé quina radiografia té, quina analítica et proposa, quina ecografia tens al davant, no hi haurà cap metge que serveixi a pronunciar un diagnòstic. El primer element perquè nosaltres puguem evitar tota aquesta societat és saber quina malaltia té. I el problema és que tot i que estem en una societat que es diu la informació i la comunicació, no sabem res de res del que passa. I els poso un exemple. En aquests moments s'està celebrant a Galícia un judici per allò que s'anomena el cas Prestige, que és un cas d'un vaixell dels Nissan Sotodran que van arrencar les costes gallegues, van parlar de porqueria de tot allò, i com que la justícia va lenta però segura, fins al cap de 10 anys no jutgem en aquests segons. Qui està jutjat en aquest moment? El capità del vaixell, que segurament es va equivocar, el primer maquinista, que també es va equivocar, i el senyor que des del port donava instruccions, segurament equivocat. Molt bé, d'acord. Però per mi, el que és més escandalós és que no s'hagi jutjat gens ni mica el principal responsable, que és l'amo del petroli. Qui és l'amo del petroli? Un senyor que primer va canalitzar aquest petroli amb un vaixell que no reunia les condicions que ha de reunir un vaixell que transporti petroli. Perquè segons les convencions internacionals, un vaixell que porta petroli ha de tenir allò que es diu un doble casc, un primer casc i un segon casc. Perquè si el primer casc té un cop, el segon casc protegeix. El Prestige era un vaixell que té un únic casco, no tenia un doble casco, situació per altra banda sorprenent, perquè, com recordarem, el ministre de Foment de l'època es deia Álvarez Cascos. Però creu que això és una cosa. En segon lloc, què passa? Doncs passa que en aquest vaixell hi anaven 24 mariners, 2, que eren el capità i el primer ministre, tenien una certa idea de com passava un vaixell de petroli. Els altres 22, tots ells havien estat enrolats 24 hores abans que el vaixell saltés, amb uns sous de misèria i no sabien res. I tercer, el propietari del petroli era tan garreta que no havia fet les pòlisses d'assegurances corresponents i per tant no s'ha pogut indemnitzar a la gent que va pagar. Ni una sola vegada ha sortit el nom de l'amo del petroli. Fa 10 anys, un dia mundial se la va escapar i dia. Saben qui és? Un tal Vladimir Putin. No sabem res del que passa l'any. Per tant, el primer que hem de fer és intentar buscar la bona informació. I evidentment la bona informació no ens les donen
ni les grans cadenes de televisió ni els grans diaris. Les grans cadenes de grans diaris l'únic que pretenen és desinformar-nos i en el millor dels casos distreure'ns. En el millor dels casos. Com? Dimarts Copa d'Europa, dimecres Copa del Rei, dijous Copa de l'UEFA, divendres mira per on no hi ha res. Dissabte, partit avançat del diumenge, diumenge la Lliga, dilluns no hi ha res i dimarts torna a començar. Què passa? Que quedaven 2 dies de la setmana sense futbol. Aquells que pensen per nosaltres i volen que no ens entenem de res, van decidir, home, 2 dies sense futbol és greu, perquè igual aquesta gent es queda a casa, llegeix un llibre, fa coses poc pertinents. Nosaltres busquem futbol. I aleshores vam buscar un partit que em penso que és avançat de segona divisió pel divendres, un que és avançat de primera divisió pel dilluns, i així tenim futbol els 7 dies de la setmana per assolir amb rapidesa i que ningú s'enfadi la imbecilització total de la població. Però aleshores hi ha un problema, i aquest problema es diu mes de maig, perquè el mes de maig s'acaba la Lliga, s'acaba tot. I ara què farem fins l'any que ve? Mare de Déu, 3 mesos sense futbol. Igual la gent llegeix 10 llibres mentrestant, no pot ser. Per tant, com que no els podem investigar, els idiotitzem. I hem trobat 2 instruments d'idiotització que llinten la perfecció. Un es diu Telecinco i l'altre Intereconomia. I el primer que hem de saber és què passa. I un cop sapiguem, aleshores ve la resposta a la seva pregunta. I què hem de fer? Doncs actuar en totes les direccions. I totes les direccions són de solidaritat. Una d'elles, que hem estat discutint una estona, repartir el treball. Una altra, doncs, intentar estar en banca ètica i no pas en banca convencional. Altres, molt importants, dins del transport, consum responsable. Consum responsable. 300 morts a porta del Corte Inglés la setmana passada. No hem d'anar mai al Corte Inglés. Sisplau, no hem d'anar mai al Corte Inglés. Són petites actius. No hem de comprar mai sabatilles de la Nike, que estan fetes també amb gent d'aquesta del Pakistan a Bangladesh. I coses d'aquesta mena podríem dir les que volguéssim. Hi ha una revista molt interessant que es diu Opcions. Opcions, què ens diu? Cada mes que surt, una especialitat de producte, dins de cada producte, qui és responsable i qui és responsable. Una cosa tan senzilla com, per exemple, anar a comprar llet. Jo vaig comprar llet al supermercat. Al supermercat puc tenir Letona, puc tenir Clessa, puc tenir Castillo, puc tenir de la lletxera australiana, i puc tenir lletxer Pasqual, i a Catalunya puc tenir una que es diu llet nostra, o llet vostra, no sé. Molt bé. Què veig? Si jo compro la llet nostra, mentre a Catalunya, sé que prové d'una cooperativa de 24 ramaders del Pirineu que s'han associat, que fan el possible per fer una llet i tires endavant. Si en lloc de la llet nostra compro lletxer Pasqual, sé que almenys a Catalunya es ballen tots els ramaders, es ballen tots els sindicats, estan fent coses impossibles. Per tant, si jo estic en una estanteria i tinc una cosa tan senzilla com 2 ampolles de llet, trio una i l'altra. Són petites coses que podem fer cada dia. Algú dirà, home, però és que això és molt pipador, perquè esclar, si haig de mirar per cada producte que passa, tampoc es tracta de fer un cop. Es tracta d'anar-se entrant i un mes ho fas amb la llet, i un altre mes ho fas amb les samarretes, i un altre mes ho fas amb no sé què. I si un mes t'equivoques, tampoc es tracta de ser restricte, perquè esclar, jo no meu, un dia vaig explicar això, vaig explicar-ne aquí, me'l vaig trobar al cap de 2 mesos i em va dir, escolta, impossible, 3 hores al supermercat cada dia. Això era dir en res, no puc anar pel món d'aquesta manera. I mira, no t'acabis. Jo, per exemple, també els diria franquesa. Hi ha una empresa que fa 30 anys que em vaig proposar a tothom, que es diu Nestlé. Em vaig llegir una mica del que feia des de l'Àfrica, vaig dir el preu del producte que pagava el cacau, i em vaig proposar no comprar mai Nestlé, intento que ho mantingui. Però soc feble, perquè hi ha una cosa que porta baix, que es diu caja roja de bombones. De manera que alguna vegada a la vida renuncio als meus principis sobre Nestlé i em faig una caja roja de bombones. Perquè hem de ser coherents, però sobretot hem de ser feliços. Per tant, diria que quan digui que